Aquest dissabte 11 de març, l'Ajuntament d'Igualada organitza la segona edició de la Jornada de Referents Igualadines, dedicada al lideratge femení en càrrecs de responsabilitat. L'objectiu de la jornada serà donar veu al talent femení que hi ha a la ciutat i comarca per visibilitzar-lo. Que totes 6 referents són dones superimplicades, superapassionades pel que fan, que tenen històries de superació, que són una inspiració, ja no només per totes les dones de la ciutat i de la comarca, sinó, evidentment, també per tots els homes, i sobretot per les generacions futures. I per això abans comentàvem que és molt important que aquesta jornada tingui repercussió doncs, també als instituts, a les escoles, a les associacions de gent jove, perquè crec que podem posar les bases d'un futur en què les dones se sentin molt més capaces, segures. L'acte serà dissabte al Centre Cívic Nord i repassarà les trajectòries, assoliments professionals i motivacions de diferents dones referents que participaran en l'esdeveniment per oferir conversa i reflexió conjunta sobre la situació de la dona en els càrrecs de responsabilitat a la ciutat, això coincidint en que aquesta setmana ha estat 8 de març. La jornada va néixer l'any passat amb l'objectiu de visibilitzar el talent femení que hi ha a casa nostra i ser també un altaveu d'aquest talent que molt sovint queda invisibilitzat. L'acte està adreçat a tots els públics per impulsar el talent femení, inspirar i motivar a tothom qui participi. Està organitzada pel Servei d'Igualtat de l'Ajuntament i serà dissabte de 10 del matí a 2:15 a la sala d'actes del Centre Cívic Nord. És un acte gratuït i no cal inscripció prèvia.